Digui'm, per exemple, una cosa. Vostè dissabte que ve on anirà? Jo dissabte que ve tindré la sort de poder abraçar, malgrat que tinguem una mampara al mig, l'Arnaldo Otegi, una persona que ha fet molt per la pau, la reconciliació dels bascos i les basques després d'anys i anys d'estúpida i violència, i que, a més, és una persona que es mereix una abraçada que, desgraciadament, no li podria fer perquè tindrem una mampara al mig. Però ara el sistema polític espanyol és tan cafre que, a més, d'haver empresonat 6 anys d'aquesta persona només per les seves idees independentistes, ara, a més, pretenen inhabilitar-lo fins l'any 2000. Permeti'm dir-li una cosa. Què es creia? Que jo renunciaria a dir-li a vostè... Permeti'm dir-li una cosa molt ràpidament. Què? Ha quedat una pregunta a l'aire, Joan, però vaja. Sí, però Vostè com a diputat... Amb quina finalitat em feia aquesta pregunta? Què es creu que jo... Jo li dic el que opino. Vostè és diputat per Barcelona. El senyor Otegi està a la presó no per les seves idees polítiques, sinó que està condemnat per ser una persona que va intentar reorganitzar ETA Batasuna. Aquesta organització del senyor que vostè diu